Unió Esportiva Valls 3, canvi de let 1. Aquest era l'1-0 de Cucurull. Cucu a la primera meitat, minut 34. Així s'avançava el Valls de camí cap a la setena jornada seguida sense conèixer la derrota. Qui ho havia de dir fa doncs 8 jornades, quan aquell Valls de Pallarès el teníem fix a la part baixa i perillosa de la Lliga, la primera catalana. 2-0, Marigot, minut 49, ja érem a la segona meitat, poques ocasions fins aquell moment, per això hem anat d'un gol a l'altre. Continuem amb el 2-1, obra de Samuel per part del canvi de led. Reduïa diferències així al minut 67, treia ràpid aquesta falta la Unió Esportiva Valls al 88 i Arnau Miró feia el 3-1 definitiu. El que dèiem, la Unió Esportiva Valls molt més a prop de la part alta que no pas de la baixa, 26 punts en 16 jornades, a 7 a distància de la plaça, fins i tot de promoció per pujar a tercera. El següent compromís dels de Joan Antoni Pallarès es jugarà dissabte i al camp del Vista Alegre a partir de les 6 de la tarda.